Shalom. En aquest tastet de Torà us parlaré del Salm 80. En el Teilim 80 es parla de que el Creador va arrencar una vinya d'Egipte i la va plantar a la terra de Canaan. La va plantar a la terra de Canaan i aquesta vinya va extendre les branques cap al mar, cap al Mediterrani, i va treure brots al riu. El riu, en aquest cas, és el riu Jordà. Són influències que el poble d'Israel va fer sobre la zona mediterrània i sobre la zona de l'Orient Mitjà. Una influència que és una repercussió, una reverberació de la influència que va exercir Josep a la terra d'Egipte en l'època de Jacob, en l'època de Jacob i dels seus germans, les tribus del Creador, les tribus de Ià, de Ca. El Creador va arrencar aquesta vinya, que és el poble d'Israel d'Egipte, la va implantar a la terra de Canaan i d'allà va exercir una influència immensa per tot el món. Avui dia Israel també exerceix una influència indiscutible per tota la humanitat, però l'exerceix en forma de tecnologia, l'exerceix en forma d'evolució tècnica, però no l'exerceix tant en quant al lideratge que li correspon al poble d'Israel, que és liderar espiritualment a la humanitat, liderar en els objectius que la humanitat s'ha de marcar de cara al futur. I per això penso que s'ha de recuperar aquest lideratge estil Josep, aquell lideratge que és el que arrossega, que unifica tot el poble d'Israel al voltant d'aquest objectiu, que és l'objectiu primigeni del poble d'Israel, de ser líder espiritual de les nacions, tal com van fer Abraham, Isaac i Jacob. I aquesta és la missió a la que ens hem d'encomanar de manera definitiva, el més aviat possible, perquè el món està desorientat, el món està mancat de lideratges autèntics i es va amb uns lideratges molt a curt termini per exercir un poder molt a la curta i no per exercir un lideratge autèntic que és el de la Torà, que és el que ha de portar al món als objectius realment que corresponen a cadascuna de les nacions del món i que és la manera que cadascuna de les nacions descobriran quin és el seu objectiu i la seva missió per la humanitat i en la que hi haurà veritable harmonia per tots els pobles. Shalom.